Bon vespre. Jo no soc aquí per presentar una novetat literària, no com a presentador, sinó com a treballador d'aquesta casa de fa molts anys, per donar-vos la benvinguda i per agrair a l'Anna Maria que una vegada més hagi confiat en o hagi volgut presentar un dels seus llibres a la biblioteca. També soc aquí perquè sóc el responsable més o menys accidental d'aquesta edició. El meu despatx està aquí en el segon pis de l'edifici i l'Anna Maria s'hi passeja sovint per aquesta planta. Jo des del despatx la sento, perquè té una veu molt potent, entrant o sortint del centre d'autoaprenentatge del català. Ella té el bon costum de visitar sovint en Sant i contrastar amb ell la correcció lingüística dels seus poemes. Tot i que crec que ja de gran es va treure la carrera de filologia catalana, aquesta actitud de saber i voler consultar els professionals demostra la gran estima que té per la llengua i per la feina ben feta. Aprofitant una d'aquestes visites, l'Anna Maria va entrar al despatx per comentar-me temes de la distribució dels llibres a les biblioteques. I sentint-la parlar de les penes i alegries que sovint té el poeta per poder veure publicada la seva obra, vaig oferir editar-li modestament aquest llibre, perquè jo n'havia fet 2 o 3 per familiars i amics meus. Em va prendre la paraula i em va oferir la possibilitat d'editar aquest recull inèdit de 30 anys de poesies de Sant Joan. El llibre que podeu veure l'hem volgut fer molt net i aclarit. És una obra de poesia santjoanera i hi havia la tentació d'omplir-la també de fotos i dibuixos de cavalls, botànic i altres elements de la festa, però hem volgut que fos només la paraula escrita al centre del llibre. La coberta així mateix l'hem fet molt nítida, destacant el color i la creu i un títol que aquest Visca Sant Joan no és una expressió habitual aquí a les festes de Ciutadella, però crec que expressa molt bé la passió dels poemes. I a més és un crit que ella mateixa utilitza per acabar els poemes dels anys 2008 i 2010. Jo no sóc un entès en poesia, però crec que aquests poemes, precisament per la cura que té ella amb la mètrica i el so dels versos, transmeten unes vibracions que s'adiuen molt amb la festa de Sant Joan. Sospito que emocionaran amb els lectors, sense importar que estiguin avesats o no a llegir poesia. Els emocionaran perquè veuran reflectides en imatges poètiques aquelles idees, records i visions de la festa que tenen molt dins del cap i del cor, però que sovint no sabem expressar en paraules. Això ella ho fa molt bé, té molts anys d'ofici i dedicació. A més és un especialista en donar forma poètica a les vivències quotidianes, des d'un viatge, una excursió, un fet familiar o, en aquest cas, la festa major del poble. Ara imagineu-vos la riuada de gent seguint Sant Joan i escolteu com ho diu ella. Concert del bon flor violer, so de tambor i una somera, i tot es torna més fester com una mítica riera. O aquesta, com les canyes verdes dels caixers, es transformen en llavis amorosos. Canyes verdes a la mà. Jo sou l'estendard millor. Quina tendra fulla ens besa feta branca de claror. En fi, se'n podrien triar molts de versos, ja ho farà ella, tots ells evocadors i precisos, com aquest dels Jocs d'Esplà. Al pla furguen les potes d'atzabeja, mentre el teu cos salvatge galaneja, cavall que dus al front l'estrella d'or, collida del jardí dels déus, per sort, llegenda viva convertida en gesta i en nostre cor en renovada festa. Personalment recomano molt aquest llibre. Els que coneixeu Sant Joan hi trobareu la dimensió mítica que fa que aquesta festa sigui tan estimada. I pels que encara no la coneixen, aquests versos els faran volar la imaginació fins al punt de voler viure i sentir-la amb cor de poeta. Crec que aquest és el número 25 dels llibres publicats i de premis literaris n'hi ha desenes i desenes de tots els territoris de parla catalana. Suposo que ella porta el compte, però és una llista que me'l vaig mirar i és impressionant. Em sembla que és una poeta més reconeguda fora de Menorca que a casa nostra. No és un fet estrany, a vegades a la vida dels artistes passa això, però crec que seria hora que Menorca s'ho fes mirar. Bé, després, com heu vist, a l'acabar hi ha un poquet de tast i de reposteria típica, i si voleu comprar el llibre, doncs aquí tenim, val 10 euros, i si el voleu recomanar, a partir de demà estarà a la llibreria Pau, a Vall de Llibres i a Racó. Gràcies.
Moltes gràcies per la teva dissertació. Jo vaig començar a escriure un vers de Sant Joan l'any 90, que precisament me'l va demanar a l'Ajuntament, i en Pacífic Camps va fer l'estampa d'aquell any i vaig començar així. De totes maneres, la mamà és de Ciutadella i sempre veníem els estius a Sant Joan i les senyores abans es posaven el vestit nou de les festes, el senyor la galeta i un traje blanc. Això s'ha desfasat, ja no existeix, però l'esperit de Sant Joan que duc jo arrelat de petita, com vaig començar a escriure poesia, me se va eixamplar el cor i vaig començar a sentir verdaderament aquest toc de Fabiol i el tambor i els cavalls, que jo els cavalls m'agraden moltíssim. Els trob unes estampes fabuloses i més el cavall menorquí, que és una cosa prodigiosa. És d'uns dels cavalls que tenen més planta de la cavalleria espanyola. I jo, amb aquest gust que duc de la poesia, em vaig començar a estudiar, perquè la poesia lliure ja m'anava bé, però no acabava d'estar contenta. I vaig resoldre anar a Barcelona a un seminari d'investigació poètica per aprendre tot l'entrellat de la poesia. I com que el professor meu me va ensenyar damunt el sonet, jo he anat seguint aquesta tònica, perquè m'agrada molt, perquè es pot concentrar en molt pocs versos tota la idea que tu tens, i no fa falta fer un poema massa llarg, perquè moltes vegades quan comença, quan acaba, ja no saps ben bé què és que han dit de tot allò. En canvi, un sonet, una sonina, un megasonet que tot se fonamenta amb el sonet, està molt resumit. És una conjunció d'idees i de sentiments que s'impacta damunt a la poesia. I començaré per dir-vos Veu de Sant Joan del 1992, que precisament jo estava a Sevilla, a la fira del 92, estava allà, i vaig rebre la notificació que havia guanyat el primer premi de poesia. Mireu, amb la il·lusió que m'haguera fet assistir a aquest premi, no hi vaig poder ser perquè era a Sevilla i això era a Catalunya. I així aquest vers és una sonina croada mòbil anglesa d'anapestos. Anapestos que vol dir que és un de síl·labes que se marquen a la tercera síl·laba. 3, 6, 9, 12. En aquest cas és de 12 síl·labes i diu així: Veu de Sant Joan. Quan la copa solar vessa l'or sobre el juny i en la vila la llum fa un mantell purpurina, als carrers corre el foc d'una salva divina que ens arriba amb tambor i flabiol fet retruny. I el seu so ja ens penetra en la sang coralina, com un bàlsam que rima amb la pols la suor. I en el cor sol goteja la festa major, entre un riu d'avellanes fent moure borina. Els cavalls es retallen damunt l'horitzó i cada un és un glob de la nit estrellada. Cada un porta
un aire de flama granada que aixeca les potes cercant la claror. Cavallers, que amb la vida sentiu l'abraçada de la festa que empeny tota l'illa ponent, sou la veu que reviu Sant Joan novament. Ara vos llegiré una altra, que és una sonina també caudada mòbil inversa anglesa. És un decasíl·lab en aquest cas. Cavalls de sol per Sant Joan. El sol s'aixeca amb majestat, volant, amb plomes d'aure i de rosat llevant. Al seu voltant sojorna l'univers i és fosca i és claror d'un cel divers. Els 23 de juny el cos s'aflama i el foc santjoaner que el pit reclama és un licor de llum que es va vessant damunt els sentiments talment un cant. El caragol encén les veus de festa i l'ànima ens floreix entre ginesta i cull en ulls i orelles la proclama del vent sagrat que mou cada oriflama. Cavalls de sol per Sant Joan el Gran. Les avellanes cauen generoses com una font que el cor ens va regant. Jardí dels déus. En cada un he procurat agafar una altra idea, un altre sentiment, un altre punt del protocol. I en aquest cas he fet això, que era, ja ho sabeu que a Menorca estem en les taules, que era el Jardí dels Déus antics. Per tant, jo vaig triar aquest títol, Jardí dels Déus. Vora el camí s'espera la colcada. La gent ja crida amb veu desgavellada i el sol fulgura en un espai febrós i ve estiu solemne i gloriós. Els cors excita aquell fogall que sura en els carrers on neix la festa pura. Ben de matí s'escolta el flabiol que sona amb el tambor en el mateix vol. Els cants ferits d'amor subjuguen l'aire. És Sant Joan i ens deixa un doll de flaire que brolla entre els casats als murs més alts, besant l'artístic cel curull d'esmalts. Al pla fulguren les potes de sabeja mentre el teu cos salvatge galaneja, cavall que dus al front l'estrella d'or, collida del jardí dels déus, per sort, llegenda viva, convertida en gesta, i en nostre cor ens renova la festa. Noble gesta. És un megasonet. Aquest poema es tracta d'un sonet anglès que se li ha afegit 2 versos i té 2 lectures. Es pot llegir els 4 versos primer i per separat els pariats de cada un i no desmereixen el vers. És molt simpàtic aquest vers perquè té diferents formes de lectura i és una forma poètica que justament quan jo vaig en aquest seminari vam crear aquest vers. L'aurífica cascada del nou dia renova el foc sagrat de Sant Joan i aquesta alba del juny estimulant es crea en l'espiral de l'energia
i Sant Joan navega un clar de goig en l'amplitud del cosmos infraroig. Les notes s'acompanyen amb eufòria i tambor i flabiol es fan cançó, mentre en el cel ressona el seu pregó, a la terra s'encén el crit de glòria. I Sant Joan dibuixa el sentiment d'un poble amb el pinzell incandescent. I la colcada enfila un sol de festa amb un ritme dinàmic de vellut i respiren sentors d'inquietud amb el galop d'un art de noble gesta. I Sant Joan contempla l'atractiu espectacle en el pòrtic del caliu. Cada hora es fan el protocol dins l'aire, que exhaureix aquest jorn amb veu cantaire. La ciutat vibra amb ritme fulgurant, perquè sol Ciutadella és Sant Joan. Somnis cruixents, del 2003, Megasonet blanc. Ara vaig haver de renunciar a la rima per seguir traient premis de poesia, perquè ja va haver un aire així modern que ja la rima ja no s'acceptava en els concursos de poesia, no tenies tantes oportunitats com així en vers blanc, i jo vaig seguir en vers blanc. I aquest ja és un que toca en el vers blanc. El jorn va obrint els pètals de l'aurora i amb raigs de llum rosada resplendeix tot l'arc de l'aire-cel mentre respira. El foc pinta la noble Ciutadella. Flabiol i tambor marquen el so amb el batec d'un cor que vessa joia. El sol obre les portes de la festa i els cavalls al galop entren al born. Com un riu de sabeja que encén l'aire amb un vell remolí de cavalleres, mentre els seus cavallers tensen la brida amb onada de potes cap al cel. La nit fulgura, immensa passió, que sura en places i carrers la màgia. Sota un mantell d'estrelles rutilants, Sant Joan rep a l'Ebre alegre gentilesa, i la veu d'aquest poble és un cant místic que venera febrós el seu patró. Les avellanes volen sorolloses i es fan una catifa de cruixents somnis on la ciutat que vibra amb força, talment un sol cor, visca Sant Joan. Aquest és des del 2005, Megasonet blanc també, es diu Flor del dia. S'obre la flor del dia vers l'espai i els seus pètals fulguren sobre el poble, il·luminant les places i els carrers. Flabiol i tambor ressones dins l'aire, amb un fiblant retruny que arriba al cor, com una llau de viva complaença. S'obre una flor de festa desitjada i els cavalls la llueixen en el front, feta una estrella radiant de llum que resplendeix nocturna dins el cosmos. Els cavallers, vestits amb el frac de fosca, es confonen amb l'arc de l'univers i s'obre la flor de juny acolorida que estremeix pel foc de Sant Joan, com una flama que crepita verge dins els sentits esperonats dels joves.
Les complantes de Sant Joan de missa esperen amb fervor per fer pregària. Les canyes verdes a les mans són símbol que es renova cada any per Sant Joan. I ara el darrer, que és del 2019, que ja el sentireu abans que arribi Sant Joan. Aquest és el cinèdit d'estanyes. Crineres al vent. Els cavalls presumits mostren l'estampa, amb les gales que lenen pols d'estels, i els envolta un arc iris lluminós que desfila en l'orgull pel casc antic. Els cavallers de frac tensen les brides, les crineres al vent revolen el crepuscle amb les potes d'aquests nobles cavalls que exhibeixen la raça menorquina. L'emoció ens exalta els sentiments amb la força vivaç de l'espectacle que ens arrossega el toc de febrer arreu dels caragols que van ballant. La festa ens va captivant el cor amb la seva bellesa que proclama la renovada il·lusió de Sant Joan. Aquí darrere el llibre hi ha versos d'Esbé. Si voleu que vos llegir qualcun d'Esbé, què vos sembla? En llegeix un? Íntima barrera, per exemple, no sé, qualsevol, no. Aquest és del 94. Hi ha dels 17 de Sant Joan, el 17 de Sant Joan és un que hi ha en el llibre d'infants, que és molt xistós, que és un vers per fiets. Aquest el vaig fer del llibre que es diu Un paradís de versos per infants. Diu: en un vell camp de verd cristall pastura un bé de color blanc. El rentaran, però ell no ho sap, amb l'aigua clara de l'estany. El bé l'agafen cap al mas i l'ensaboma pam a pam. Resta aclarit i en diu menjat, ja està enfocat pel jorn del sant. El bé va a coll de festa gran, fet un confit fa goig ben calm, perquè tothom el vol tocar des del matí fins al vespral. Doncs mira, ara podem anar a fer un tast de Sant Joan, que ho he fet jo els pastissets i els macarrons. Els macarrons m'han sortit una miqueta, se n'estufan massa i no pot ser forma. Però bueno, seran bons igual. Mira, el meu fill, en David, us ha fet gin i llimonada, així que ara ja podrem celebrar Sant Joan. Seràs primer, no?